Moltes gràcies. Té la paraula Agustí Alcoverro, director del Museu de la Història de Catalunya, que ens farà la lliçó inaugural. Moltes gràcies. Honorable senyor Ferran Mascarell, conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, senyor Marcel Mateu, vicepresident del Consell General dels Pirineus Orientals, doctor Joan Domènec Ros, president de la Fundació de la Universitat Catalana d'Estiu i de l'Institut d'Estudis Catalans, doctor Salvador Alegret, rector de la Universitat Catalana d'Estiu, benvolguts col·legues, senyores i senyors, amigues i amics. És força evident que en els darrers anys la demanda social d'història ha crescut d'una manera molt significativa. Com també ho és, i ho ha fet, el costum de modular conceptes, relats i homenatges al voltant de les polítiques de memòria. Un repàs al programa d'aquesta 46a edició de la Universitat Catalana d'Estiu, que en part ja ha estat presentat, ho confirma a bastament. Al llarg d'aquests dies seran objecte de reflexió col·lectiva i o d'homenatge esdeveniments com ara el tercer centenari de la pèrdua de les llibertats catalanes, el centenari de la Constitució de la Mancomunitat de Catalunya, el centenari també de l'inici de la Gran Guerra Europea o Primera Guerra Mundial, el 75è aniversari de la fi de la Guerra Civil i de la desfeta republicana, o també el 75è aniversari de l'inici de la Segona Guerra Mundial. Podríem afegir-hi força altres esdeveniments, però deixeu-me que els tanqui en una data que em sembla també molt significativa, el 50è aniversari de la publicació de Els altres catalans de Francesc Candel l'any 1964. Tots aquests fets seran recordats de maneres diverses, però totes elles solemnes en aquesta universitat, de la manera que ho han estat, ho són o ho seran al llarg de l'any al Museu d'Història de Catalunya. En els darrers 25 anys, però no pas abans o en el període immediatament anterior, la història ha esdevingut un important motor de cultura i de pensament. La demanda social d'història és avui ingent i abasta àmbits tan diversos com el turisme cultural i la revalorització del patrimoni, les recreacions històriques, els documentals i les sèries de temàtica història a la televisió, l'impuls de les publicacions de divulgació històrica als quioscos i el cinema i l'anomenada novel·la històrica. Aquesta tendència crec que pot ser explicada fins i tot en forma d'equació matemàtica. Vivim temps aparentment convulsos. La caiguda del mur de Berlín per a uns o l'atemptat de les Torres Bessones de Nova York per a d'altres van obrir una etapa d'incertesa en què tot canvia de manera accelerada o, dit en termes populars, en què sembla que el món s'hagi tornat boig. Els canvis tecnològics, econòmics i socials d'aquests anys han estat fins i tot més espectaculars i aquí ve la paradoxa expressada en forma d'equació. Quan les coses canvien molt de pressa, la gent necessita arrels, nostàlgia, encara que de vegades siguin falses arrels o falsa nostàlgia. El segle XIX ens proporciona un exemple emblemàtic. L'aparició de la novel·la històrica com a gènere, amb els grans Walter Scott, Alexandre Dumas, Alessandro Manzoni, Víctor Balaguer i tants altres, coincideix amb la revolució industrial i, doncs, amb la consciència de la fi d'un món i de l'inici d'un altre, amb una diferència essencial entre nosaltres i els lectors vuitcentistes. Al segle XXI, el canvi tecnològic i social ha vingut per quedar-s'hi i amb ell també ho fa la demanda d'història. Hi ha un altre element a afegir. Algú es va imaginar que en un món globalitzat tots prendríem Coca-Cola. Però sense ser incert aquest pronòstic, també ha resultat que en un món global la identitat, la singularitat, és un valor que interessa i que ven. El turisme cultural, al qual m'he referit abans, n'és un cas prou evident. Ningú no es desplaçaria, per exemple, a Perpinyà, a Barcelona o a València per trobar-hi els mateixos edificis, carrers i botigues que a Londres, Madrid o París. És la identitat, la personalitat pròpia, allò que treu. En general, tots preferim els originals a les seves imitacions. Fins aquí hem constatat alguns dels usos de la història.
La història pot servir per incitar-nos al viatge o a la lectura, per omplir la nostra curiositat o fins i tot per presentar-nos alguns concursos televisius o radiofònics on encara fan preguntes que requereixen estudis. Però sembla força evident que amb això no completaríem les potencialitats d'aquesta disciplina, perquè n'hi ha una altra que resulta força més important. M'he permès situar-la en el títol d'aquesta breu lliçó, tot manllevant una expressió molt estimada per Pierre Vilar. Em refereixo a pensar històricament. En els anys de la Guerra Freda, el món es dividia en dos blocs confrontats en termes plans o de present. La dimensió històrica havia desaparegut de la reflexió geoestratègica. Els combats arreu eren els mateixos i es feien en nom de dos models polítics enfrontats, el capitalisme o mercat lliure i el comunisme o socialisme real. Aquesta veritat universal i absoluta permetia explicar els conflictes socials d'Europa, certament, però també la formació de guerrilles, els estats sorgits de la descolonització d'Àfrica o els conflictes entre estats que rebien armament respectivament de Washington i de Moscou. A l'Espanya de la transició, els debats acadèmics i mediàtics també van obviar la dimensió històrica, d'acord amb una política més general d'amnèsia a tot allò que s'havia esdevingut abans de 1977, principi i fi del marc constitucional. La dimensió històrica de la reflexió política es va començar a obrir pas amb la caiguda del mur. De cop vam començar a entendre que per tenir un mapa aproximat d'allò que estava passant a l'antiga URSS calia cercar les continuïtats profundes del nacionalisme rus. I això ens portava més enllà o més enrere del 1917 fins al mateix procés de formació de l'imperi tsarista. Altre tant caldria dir de les guerres de l'antiga Iugoslàvia, que ens remetien als anys de construcció del nacionalisme panserbi, en tot cas abans del 1914, o de les guerres dels Grans Llacs, que confirmava la pervivència del mapa ètnic de la regió després de 100 anys de domini colonial europeu. A l'estat espanyol, la conquesta majoritària de la memòria ha estat molt més tardana. De fet, se situa a la ratlla de l'any 2000, quan una generació formada ja en democràcia va voler saber coses dels seus avis i en va vindicar el seu sacrifici. És també el moment en què es viu una eclosió de publicacions i tesis doctorals sobre la guerra civil, la repressió franquista i l'exili. La data coincideix, d'altra banda, amb els primers signes de l'esgotament del sistema polític sorgit de la transició. Com és sabut, la primera llei del restaurat Parlament de Catalunya de 1980 proclama l'11 de setembre com a Diada Nacional. Cal destacar que aquesta llei va ser votada per unanimitat, cosa que inclou els diputats que aleshores formaven part d'Aliança Popular, de la Unió del Centre Democràtic i del Partit Socialista d'Andalusia. Malgrat això, en les dues dècades següents, l'interès per la Guerra de Successió va continuar sent molt escàs entre els historiadors i entre la ciutadania. En aquests anys també la Diada va perdre força i les mobilitzacions van esdevenir clarament minoritàries. L'establiment de la Comissió 2014 per part del govern catalanista i d'esquerres va impulsar alguns canvis, però no va aconseguir una àmplia complicitat. Així, el tricentenari de la batalla d'Almansa, el 2007, va generar algunes interessants iniciatives, com l'exposició Catalunya i la Guerra de Successió del Museu d'Història de Catalunya, que vaig comissariar, però no va obtenir una àmplia repercussió popular. Ben diferent va ser, cal dir-ho, la commemoració al País Valencià, on es van realitzar projectes de caire historiogràfic, museogràfic i popular d'un cert relleu. L'actual revifada de l'interès pels fets de 1714 a Catalunya és força més recent i podríem dir que ha sorgit de baix mitjançant iniciatives de caràcter popular i d'un abast territorial molt ampli. En aquest camp cal dir, però, que com assenyalava recentment Joaquim Nadal, i veig que el rector ha utilitzat la mateixa expressió per una altra cosa, com assenyalava Nadal, dir que els historiadors havíem fet els deures. També, la renovació historiogràfica era patent, si més no, d'ençà de l'any 2000, quan Ernest Lluch va publicar l'obra L'Alternativa Catalana 1714-1747. Però només fa 6 o 7 anys, qui es podria imaginar que el públic del Camp Nou
i d'altres estadis rebria el minut 17-14 amb crits d'independència. La història no és una disciplina tancada o acabada. La història es construeix en cada moment mitjançant un mètode, el mètode històric, similar al mètode científic, que planteja preguntes al banc de dades informe i inevitablement incomplet que constitueix el passat. Per això cada generació ha reconstruït la història des del seu propi present, tot ampliant-ne les perspectives i els interessos. Els en posaré un exemple que crec que és prou revelador. Ara fa un parell d'estius ens va venir a veure al Museu d'Història de Catalunya una doctoranda australiana que preparava una tesi doctoral sobre les identitats a Europa. Es va passejar pel museu de manera àmplia, en va prendre moltes notes i després, en venir-me a veure, em va felicitar pel contingut, la col·lecció i la resolució museològica dels espais, però em va fer una única pregunta. Com és que el museu oculta la història de la bandera estelada? No cal que els digui que la qüestió em va descol·locar. Quan es va obrir el museu el 1996, l'estelada era encara un símbol molt minoritari i a ningú de l'equip fundador se'ns va ocórrer que calia dedicar-li un espai significatiu. Avui, però, qualsevol visitant estranger que es passegi per qualsevol poble o ciutat de Catalunya convindrà que aquest és un símbol rellevant dels catalans i legítimament esperarà que allà on li explicaran la seva història, la història de l'estelada en aquest cas, és el Museu d'Història de Catalunya. Tots podem entendre, doncs, que l'estudiant australiana en sortís decebuda. També els he de dir que l'exposició 311 de setembre, que ara tenim oberta al museu, exhibeix l'estelada que el doctor Soler i Pla va lliurar als voluntaris catalans de la Gran Guerra el 1915 i que esperem que aquesta estelada, la més antiga que avui coneixem, es pugui incorporar ben aviat amb el suport dels seus hereus a l'exposició permanent del museu. Aquest exemple ens permet tornar al punt d'arrencada. El procés que s'inicia ara fa 4 anys amb el rebuig frontal del Tribunal Constitucional d'Espanya a l'Estatut votat pel poble de Catalunya ha donat lloc a importants reflexions de caràcter econòmic, d'infraestructures, jurídic o sociolingüístic per assenyalar alguns dels àmbits del debat, però també ha estat pensat històricament. I en aquest punt la commemoració dels fets de 1714, un àmbit que està vivint una profunda revisió historiogràfica, ha resultat doblement interessant i profitosa. Convé remarcar-ho perquè això no ha estat sempre així. No em proposo ara realitzar una anàlisi aprofundida de la relació entre historiografia i reivindicació nacional al llarg d'aquests 300 anys. La poden resseguir, per exemple, i d'una manera força més atractiva, a través de l'exposició que he esmentat o del seu catàleg. Però sí que em vull centrar en 3 moments reveladors. El primer s'inicia l'endemà de l'11 de setembre i té com a paraula clau memòria. Són els mateixos testimonis i actors dels fets que es proposen deixar-ne constància per a les generacions futures, sovint en circumstàncies molt difícils, a l'exili o a la clandestinitat. Entre les cròniques i dietaris del setge de 1713-1714 que hem pogut rescatar, destaca la del frare carmelità Manuel Soler. Soler, que en iniciar-se el setge tenia 40 anys i era mestre de minyons del convent del Carme, descriu amb gran realisme la fam, el fred i la por que s'apodera de la ciutat amb els primers grans bombardeigs, però també la voluntat inequívoca de resistir i de sobreviure, o més exactament, de romandre lliures. Així, el 12 de març de 1714, en ocasió de la segona nevada que cau sobre Barcelona en menys d'un mes, Manuel Soler escriu: «Esta nit ha caiguda tanta neu que pasma, pues horts, teulades i muntanyes tot és blanc, la llenya poca, pues tot lo foc que es fa en Barcelona és de fusta i ja se'n troba poca». I afegeix: «Considerin los que vindran, és a dir nosaltres, los treballs tan grans que passen los moradors d'esta capital per conservació de la llibertat i privilegi».